Hola a totes i a tots i benvinguts un dia més al meu canal. A veure, avui anem a aprendre com es fan les sumes portant. Concretament, les sumes portant de dues xifres. I per això anem a utilitzar un material que ens va ajudar molt i és molt senzillet per a aprendre a fer sumes portant. Mireu, el material és aquest, és una plantilleta que podem imprimir perquè us la vaig deixar baix en la descripció per a que la podeu descarregar i practicar des de la vostra pròpia casa. Mireu, a veure, tenim per un costat de color roget tenim la part de les desenes i per un altre de color blavet tenim la part de les unitats. Anem a escriure dos números que ens permeteixen fer una suma portant. Com si una suma és portant. Mireu, a veure, anem a escriure el número 12 a la part de dalt i baix anem a escriure el número 32. Anem a començar a sumar les unitats. A veure, quan fan 2 més 2? 2 més 2 fan 4. I escrivim a la part de baix el número 4. A veure, el número 4 passa de 10? No, veritat? Aleshores, si no passa de 10, és que aquesta suma no és portant. Per a que una suma siga portant, sempre té que passar del número 10. Així que anem a borrar aquesta i anem a ficar una suma que sí que siga portant. Mireu, borrem esta i anem a ficar una suma que siga portant. A la part de dalt anem a escriure el número 65. I a la part de baix anem a escriure el número 17. Vinga, anem a sumar ara la part de les unitats, la part esta que és de color blavet. A veure, 5 més 7. El número més gran, quin és, el 5 o el 7? És el 7, veritat? Aleshores, si me'l fique en el cabet i fique 5 dits en la mà i compte des del 7. 7, 8, 9, 10, 11 i 12. El número 12 és més gran que el número 10. Ha passat el número 10, sí, veritat? Per tant, aquesta suma sí que és portant. I a veure, com fico jo aquest número 12? Mireu, vegeu que a la part de baix de la plantilleta tenim un cercle de color blavet. Aleshores, l'1 del 12 l'escriurem allí. I el 2 el fiquem a la part de les unitats, en el cercle blanc gran. I ara, què hem de fer? L'1 ixe, vegeu que n'hi ha unes ratlletes amb una fletxeta. Això vol dir que l'1 ixe se transporta fins al cercle blavet de dalt. I ixe 1 desapareix d'ací baix. Ara el tenim a la part de les desenes. I què hem de fer? Molt fàcil, hem de sumar ixe 1 al 6 i a l'altre 1. Anem a sumar 6 més 1, 7. I ara 7 més 1, quan fan? 8, veritat? Aleshores, si jo sumo el número 65 més el número 17, em dona com a resultat el número 82. I ja tinc feta una suma portant. Anem a borrar i anem a fer-ne una altra, Mireu, anem a ficar, per exemple, a la part de dalt anem a ficar el número 33 i a la part de baix anem a ficar el número 29. A veure, anem a la part de les unitats. Tenim un 3 i tenim un 9. Quin és més gran dels dos, el 3 o el 9? És el 9, veritat? Aleshores, el 9 me'l fica en el cabet i en les mans me fica 3 ditets. I ara compte a partir del 9. 9, 10, 11 i 12. Molt bé, m'ha donat com a resultat el número 12 i jo ara vaig a escriure-lo. A veure, l'1, on ficàvem l'1 del 12? Molt bé, en el cercle blavet. I el 2 del 12? A la part de les unitats. Ara, ixe 1 el col·loque a la part de les desenes, en el cercle blavet, i el borre de la part de baix, per a no confondre. I ara vaig a sumar, a veure, 3 més 1, quan fan 3 més 1? 4, veritat? I ara 4 més 2 fan 6. Per tant, 33 més 29 ens dona com a resultat 62. I ja hem après a fer una suma portant. Recordeu, si voleu descarregar aquesta plantilla per a practicar en casa, ho teniu a la descripció l'enllaç per a poder-la descarregar. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Fins el pròxim. Adeu!